Què passa, Quant de temps? Aquí estem de nou. Uau, molt heavy, tio, no us ho creureu. M'ha fet molt de... Però quin pal, normal. Quin pal gravar un vídeo. Us dic, si heu entrat aquest vídeo per al títol, no té res a veure. Avui no anem a pescar. Avui anem a fer alguna més heavy. Us explico. Mira, no cau. Epa, com mola! Tu, jo he viscut sempre en una ciutat i quan eren les festes majors de la ciutat... Espera, és que està en Peris gravant i no veurà. I jo sempre he vingut a la festa major de la ciutat, allà es feia mogudes, però no hi havia fira. I ara visc a un poble que a la festa major hi ha fira, i anirem a la puta fira. Anem-hi. Està tot guapo, mira, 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 mira. Digue'm que sí, perquè si no m'entero. Ah, sí? Està gravant ja? Sí. Uau, quin pal, tio, la fira, tio. Ple de soroll, ple de llums. Quin pal, la veritat. Tu, estem al moment més annat de l'olla. Aquí hi ha una escandalera que flotes, tio. Quin pal. Anem a veure la pillona més xunga, anem. És molt heavy. Allà hi ha els autos de xoque, que en principi a les ciutats és on està la penya xunga, barallant-se de més, i això és com la tribu Apache, jau, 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 però sense el jau, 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 ni els toros, ni res. Tu, quina bogeria, tu. La diferència de les ciutats d'aquí és que aquí no hi ha baralles, tio. Aquí la penya va a l'atracció, no es baralla ni res. Aquella, per exemple, està guapíssima. La bogeria, mira com mola, A mi les atraccions no m'agraden, tio. A mi em carden por, tio. O sigui, el soroll, la penya, això, que munten i desmunten, però la penya, ole, la penya que pugi. De fet, mireu, mira quina cara se li queda a la penya. Mira, mira, mira. Aquesta palla, mira quina cara porta. Jo passo, jo passo, quin pal. Ahí? Aquí. A les fires és molt normal que la gent es baralli. Aquí no passa. Llavors hi ha això, que és per fotre-li macoquis, que jo passo. Jo el que faré és pujar els autos de xoc, amb l'hotel Jan. Pugem o no, Anem a comprar uns tickets. Uns tickets. Anem a comprar uns tickets, no? Hola. Tres viatges. Però bueno. Que complicat, tio. Comprar 4 tickets, col·lega. Farem una cosa, com jo això em fot molt de pal, farem un o dos i els altres dos els sortejarem. No sé, a qui es baralli o... Està guapíssim. Tudo. 4. ¿Qué pasa? Step back. París. Tu, que ens mataran. Tu. Relaxeu-vos, relaxeu-vos. Us en va allà. Aguanta, tio. No.
pasa, Ec? Què passa, Ec? Què faràs, Ec? No té, va sol. Tu, això és massa entrant de la olla, tio. La penya aquí s'estampa perquè sí. Jo he perdut. Això és molt violent, tio. Et toca, força. Estoy con las rodillas sin de guantes, aquí no se cabe. Tu, Peris, tenim por, tio. Tu, no et passis, tio. Tu, no Peris, no estaràs, tio. Hola. Tu. Com et passes, tio? Hola. Tu. Tu, Peris, tu no tens carnet, oi que no? Estàs carat, tio. Cuidado. Tu. En cotxe no, cap allà no. Tu. Uah, tio, estic fent caldo, tio. Això és massa dur, per mi, tio. Quin pal, tio. No és que estigui gran, és que em perdi està tarat, Tu, he sortit aquí a la moguda, tio, perquè hi ha una escandalera que flotes, tio. O sigui, la música... Són com 4 DJs dolents a la vegada, fotent reggaeton a la vegada, a rebentar l'oïda, i això... No, Aquest Super Mario s'assembla a Mins 4. Hem participat ja a la fira, això es tractava, no? Hem fet els autos de xoc aquests i anem a fotre uns tiros. Hola, que fort, tio. Tu, l'altre d'això dels tiros està ple de penya, llavors hem vingut aquest, que val 10 euros, a 5 euros 10 tiros. Tocarà alguna cosa? Guanyarem? Perdrem? Sento poderós ara mateix, Tu, això és molt complicat, tio. Bueno, acabo d'aquí fotre un 9 de 10. M'han donat això, el Shuttle Bottle, i tenim aquí el subcampió mundial de tiro de Shuttle Bottle de les fires. Bon dia, Shuttle Bottle, com et dius? Bon dia, Santiago Reina, soc d'Amposta i, bueno, aquí estem amb el nostre company, que estic molt content que hagi fet una bona tirada i m'alegro de la seva visita. Bueno, m'ha donat opcions tots aquests regals d'aquí baix, amb els 9 punts, els Funkos i els clauers aquells. Llavors, deixeu als comentaris què m'agafo, vale? Mentrestant anem a seguir amb l'entrevista. Tu, que m'he descuidat de preguntar-li coses, tio, això era una entrevista. Et diré Gerard perquè no me'n recordo el nom i no me'n recordaré, vale? Va bé? Gerard, què t'agrada més, els espaguetis o els macarrons? A mi els macarrons, sempre l'àvia, molts bons els que feia, amb tomata sobretot, amb formatge que no falti i una miqueta de xacats de Rocafort, que soc molt golós en aquest sentit. Quants cops al dia dius ec? Pues no ho he comptat mai, imagino que uns 10 o 12, no ho soc dir molt. Tu ets més de ec, gec o xec? És que prefereixo dir... xec. Primo no, Primo no, No, primo no. Xec. Però a vegades per la feina parlo molt el castellà i m'impedís dir sobretot la paraula de xec. Genial, moltes gràcies, Gerard. Què passa, ec? Tot bé, ec? Me n'alegro, ec. Jo ho dic molt, ec. A mi m'agrada molt. Jo no sé què vull, llavors, dona'm el que vulguis. Sí, no em fotis amb aquest compromís. Va. Si hi ha alguna parella o amiga, algun street, o alguna capibara que està molt de moda, o si ets molt ratolí, pots agafar un hàmster si vols.
Peris, què agafem d'aquests? El que tu vulguis. Agafarem aquest blau Per al Roger. per en Roger. Li regalarem al Roger. Roger, ja t'has regalat. Quin pal, tio. Això de preguntar a la penya està divertit. Llavors saps què faré? Faré més. I com tinc fitxes de sobres i merdes, us regalaré a la penya. Farem concursos o coses així de fira. Vale? Dentro del puñetado Siquiguanya s'emporta un dels cotxes de xoque. Ara, tenim 2 fitxes d'auto de xoque i un... Roger, ja no és teu, us regalaré. Anem-hi. Bueno, tenim les 3 primeres entrevistades aquí. Com us dieu? Estefanía. Daniela. Vanessa. Entenc que sou caleres, no? Jo fa poc, però sí. Jo també. Sí. Us anava a dir, el flow que porteu per la fira m'agrada. Home, però és que si hem d'anar de pubillers, hem d'anar a pubillers, que és lo xulo. Molt bé. Què us anava a dir? Vaig a fer unes preguntes. Si les acerteu, us endreu una fitxa de l'auto d'aquest... Com es diu auto de xoc aquí? Autos de xoque. Sí, també, igual que a Barcelona. Quin par, eh? No Quin vale. par, eh? Vinga, va, primera pregunta. Què és millor, la cala o el parelló? Aquí vas ficat. La cala. Perelló. No, jo dic dels dos, no puc dir no, que no. La cala. Què està més bo, la bacoreta o el bonítol? Lo bonito. Bonito. El què? Tu digues que sí. Sí. Imagina't que tens en compte de mans peus i en compte de peus mans. Què faries? Pues no sé, la veritat, ballar, crear un concurs i ballar com el talent show o el Got Talent, a ver si guanyo. Interesante, un mono más. No sé. No. Bueno, veiem aquí que tenim unes respostes molt apretades i molt ajustades, un gran tema, aquí discussió. Ara la pregunta definitiva. De les 3, qui diu més cops al dia? Crec que jo. Sí, ella. És possible, sí que ella. Sí. Tu dius més cops Check, sí. Check. Check, Check no val, eh? No, però també. Vale. Tenim guanyadora. Estefania, em sembla que es deia, o no sé com es deia, m'és igual. Tens una fitxa pels autos de xoque, disfruteu de la Candelera, no? Sí. Això. I ens veiem a la següent entrevista, Nois, fotent-li uns macoquis aquí a això. Llavors ara parlarem amb ells, que ens expliquin mogudes, perquè l'Estefania, la seva amiga, ens han dit que eren la gent que carregaven macoquis més forts aquí a la cala. O algo. Estem gravant ja, Peris? Molt bé. Sabeu que això jo no ho edito, jo això ho agafo tot, ho foto en random i amunt. Així és que, bueno, tenim aquí 2 companys que els farem una altra entrevista. Com us diu, Bueno, me dic Sergi, me diuen Sarga. Aarón. Molt bé. Sarga i Aarón. Molt bé. Això és un concurs, us farem 3 preguntes. O sigui, dels 2 que acertis s'han donat una fitxa pels autos de xoque. Yo quiero esto, ¿puede ser esto? És que esto se lo voy a regalar al Roger, que té problemes. Sí. Mira, farem una cosa. Espera que poder te'n guanyes un. Bueno, primera pregunta de totes. Quin és el color que més odieu? No es pot dir, no? Sí. Marró. ¿Por qué? No, pero tienen que ser rápidas o se pueden dialogar. No. Vale, També s'està rugint, El morado. El morado. Morado. Que en català és? Yo qué sé. Lila. ¿Cómo es? El lila. El lila, el púrpura. Molt bé. Va, si fóssiu un... O sigui, si poguéssiu ser un animal, quin animal no seríeu? 100%. Jo no seria... Jo no seria un gos. La serp. Un gos. La serp o la cerc? No, la serp. O la cerc? No. Sigues més calero, sisplau, per la gent que aquí. Que no. Vale. Es que has pillado un tío de Monzón. Claro, tío, A que yo soy de Monzón. Huesca, yo no... Ella es de Monzón. Bueno, es. soy. I ara la més important de totes. Què prefereu, salsa carbonara o salsa bolognesa? Salsa carbonara. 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 Hi ha un empat, estem en empat. Llavors, jo crec que us ho heu de jugar la fitxa aquesta o un macoqui aquest. Qui tregui més punts s'endú la fitxa. Venga, va. Vale. Veus? Anem-hi, Quants tiros són?
Tres. Tú Tres. también le tienes que dar. Jo no, que jo tinc una edat, jo no em masturbo, jo no tinc força a la canella. Tienes que darle, es que tenemos tres. Ah, vale. Tienes que darle, tienes que darle. Li fotré un macoqui, tio, serem els típics xulos de fira que li carreguen macoquis a la màquina. Dale, dale. Jo? Hòstia, quin Lo pal. mejor para el final. Si no, el cámara. No, Un de dos. quin pal, Està molt baix, tio. Tu ets un pi. Ojo, yo no me metería con él, 8,43, per un tio que no es masturba ja, Està bé. Atenció al nostre amic Sarda. Atenció al nostre amic Sarda. Va, Sarda, tu pots. Uah, xaval. Estàs molt fort, Molt bé, 928, no? Tu, que estan molt forts, aquests. Enhorabona, disfruta de la fitxa, disfruteu de les festes majors de la Candelera. Vosaltres també, Us heu salvat per la, com es deia l'altra? Estefi. Per l'Estefi, us heu salvat per l'Estefi que ha dit ells dos, Perquè si no també haguéssiu pillat catxo. Res, nois, moltes gràcies, disfruteu. Que vagi molt bé, fins la propera. Bueno, això de les entrevistes mola molt. Ara començarem a donar pastilles. Ens hem trobat pastilles aquí a la fira i les donarem. Són perdigons d'allò, però els direm que són pastilles, ara què tal. El següent candidat a l'entrevista és... Com et dius, Jo me dic Adam Pérez. Molt bé, Adam. Què t'anava a dir? Et vaig a fer 3 preguntes, ¿vale? Si les acertes t'endús un perdigó, ¿vale? Val. Primer de tot, què t'agrada més, els espaguetis o la bolognesa? Espaguetis. Què? Espaguetis. Per què? Perquè estan més bons. Què? Perquè estan més bons. Vale. Digue'm quin és el teu color que més odies. Lo color que més odio. Jo trobo que lo blanc. Què? Lo blanc. Per què? Perquè s'embruta molt. Què? Mec. No t'he fet el mec, tio, no siguis així. Vale. Ara ja has perdut. Per què? Jo t'estimo igual. Jo més. Aquest tio és un tio de puta mare. Pesca poc? No. És veritat, deixem-ho aquí. Pesca més que jo i jo me n'alegro. Jo també. Perquè ens ho passem molt bé. Sí. Oi que sí? Un dia farem un vídeo pescant, mano a mano amb ell, allà anirem a pescar... Sí. Pescar el què? Tallams. Tallams? Tothom està amb el concurs de tallams que no caga, tio. Ja. I res, tu t'agrada més el parelló o la cala? La cara. Sí, no? Lo perelló és una puta merda. Tu ets local d'aquí, no? Tu ets Jo local, soc no? Tu ets d'aquí. sí. Tu has nascut aquí tot. De pura cepa. De pura cepa. De pura cepa. O sigui... Sí, sí. Vale. Què hem de fer avui a la nit aquí? Festa al poli. En DJ, molt d'alcohol, moltes dones i molts de tallams, que no faltin. Hi ha tallams al poli? Hi ha tallams al poli. Anem on, I sèpies també, Bueno, següent entrevista tenim aquí a... Axel. Axel, si poguessis comprar-te un cotxe, quin cotxe no et compraries? Quin cotxe no em compraria? Pues un Hyundai. I amb aquest cotxe, a on t'estamparies? On m'estamparia? Al mercat municipal. I a quanta gent t'enduries per davant? Al meu amic Fred i al meu amic Cuca. Molt bé. I a qui li fotries la bronca quan vingui la policia? Has fotut aquí, Amb este xiquet d'aquí. Aquest aquí? Sí. I què li hem de dir ara? Què li preguntem a aquest home? Si és un tacanyó o no. Vale, anem tot seguit. Vine. M'ha dit en... Aron? Axel. M'ha dit l'Àxel que si ets un tacanyo o no. No, jo no. Diu que no, llavors... Jo sempre a mi m'agrada los peixos que pesco. Si a algú li fa falta per a menjar, donar-los, saps? Veus? Jo me'l menjo. Jo els tallants me'ls menjo. No, jo... Està dolentíssim el tallant. Claro, ja, és molt dolent. És horrible. Sap molt a petroli, aquí del món. Té un gust molt fort a petroli. Bueno, d'algú s'ha de morir. D'algú s'ha de morir. Claro. Jo Bueno. un dia me van explicar una història de que es van menjar una escata d'un tallam i es van ofegar a l'acte de menjar el tallam. Sí, Quasi es mori al moment. Quasi es mori el paio. Quines mogudes. No mengeu tallams, mengeu bacoretes o kebab. O kebab, vale? O sigui, però... Tallams, no? Tallams no. Llisses tampoc. Llisses tampoc. Moltes gràcies, Axel, moltes gràcies, Jordi. Fins la propera. Bueno, Joan, què ens expliques? Aquí estem, nos van a explicar com es fa una pilota gegant. A veure... Això fa, compres el pal de l'escombra, encabat el xurro aquest dels xinos, i
li fan la forma, fiques brides, celo de color que vulguis i ja està fet i han acabat doncs, el llaç o el que tu vulguis. Perfecte, pues moltes gràcies. Merci. Merci, company. Un plaer. Vagi molt bé la nit. Igualment. Bueno, Bueno, les festes d'aquí del poble van en fira, però hi ha més coses. Si voleu que anem als altres jocs, us heu de subscriure, donar-li like i de més. Joan, moltes gràcies, tio, per ajudar-me en aquest vídeo. res, un plaer. Què hem de dir a la penya? Esta nit més i millor. Ara, després sortirem i farem més cosetes. Si us ha agradat, subscriviu-vos, doneu-li like a aquestes merdes que estan tan de moda pels youtubers. I de més, a mi m'ajuden i em fa passar la crisi dels 40 molt millor. A mi la crisi dels 18, 18, dels 18, 18. dels 18, 18, és 18, perquè hi ha el 17 i el 19, però el 18 té 18. sí. Quines mogudes, Joan. Família, moltes mercès i ens veiem al proper vídeo. Ciao! Ciao.